La CUP Gent de Gramenet ens hem trobat per fer el darrer debat del cicle de trobades que hem convocat per acabar d'elaborar el nostre programa polític, la nostra proposta transformadora per transformar Gramenet, per fer un canvi a la nostra ciutat. Avui hem tractat sobre drets dels veïns i veïnes de la ciutat, de tots els col·lectius, de persones migrants, del col·lectiu LGTBIQ+, per fer una ciutat feminista, però també per fer de Santa Coloma una ciutat de drets i una ciutat amb recursos públics i amb recursos públics adients pels nostres barris i districtes de la ciutat, des de l'àmbit educatiu, sanitari, sociosanitari, salut mental, d'atenció a la gent gran, d'atenció i de suport al jovent de la nostra ciutat. I per això, el proper 15 d'abril us convoquem a les 12 del migdia al Jardí de Can Cisterer, on presentarem tota aquesta proposta per transformar la nostra ciutat, perquè creiem que és el moment de repensar la nostra ciutat entre totes i tots.